Tàrrega. La Rosalia accepta el repte. Visca la Rosalia! Que comenci la festa! Llarga vida! Ciutadanes i ciutadans de Tàrrega, voleu que surti el nou cap gros de la ciutat de Tàrrega, el Pío? Sí! Més fort! Sí! Ciutadans i ciutadanes de Tàrrega, voleu que surti el nou cap gros de la ciutat de Tàrrega, el Pío? Sí! Doncs que surti! Que comenci la festa! Aquest és dolent, Cuidado, aquest és dolent. Si no Passi-ho bé i moltes gràcies, passi-ho bé.